Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Recordeu el vídeo de finals d'estiu de la platja? Us deixo un enllaç per aquí dalt, perquè entreu en calor. Doncs bé, com passa el temps, ja som a ple hivern i avui hem pujat al Pirineu per fer un vídeo al voltant de la neu. Una de les millors coses que es pot fer a la neu és esquiar, o intentar esquiar, com és el meu cas. Com que jo no tinc material d'esquí, he hagut de llogar uns esquís. Llogar, el verb llogar, verbo alquilar, un verb que farem servir bastant, per exemple, en un cotxe de lloguer, o quan veieu un anunci d'un pis per llogar, o un inquilino és un llogater. Un llogater d'una casa o un llogater d'un pis. Per esquiar ens calen bàsicament tres elements. Uns esquís, unos esquís, unes botes i uns bastons o pals, unos palos per esquiar. Però tant o més important és portar roba d'abric per protegir-se del fred i del vent. Una de les coses imprescindibles és un bon anorac, una jaqueta d'hivern, que ens abrigui la part de dalt del tronc. Uns pantalons impermeables, a poder ser, perquè sempre caurem i ens mullarem. També hem de portar, uns bons guants per protegir els ditets i unes ulleres tipus aquestes per protegir els nostres ulls dels raigs ultraviolats del sol amb la neu. També es protegeix del vent i de la pròpia neu. Per protegir-nos el cap i les idees del fred, no és bona idea portar una gorra amb visera de béisbol tipus aquestes, perquè el vent ens l'aixecaria i fora, no val. Hauríem de portar un barret tipus aquest, de llana o el que sigui. Un barret seria un sombrero, un gorro, però jo, com que soc més de català per latinos, portaré una barretina, que és el barret tradicional català, part central del nostre logo de Català per Latinos. Una de les primeres coses que faig quan arribo a les pistes és llançar-me al terra. Sí, llançar-me. Un moment. Llançar-se és lançar-se o tirar-se. Ho faig així perquè un cop ja he tastat al terra, ja no tinc por a caure i esquiu amb més confiança. La por a caure és el miedo a caer. La por, el miedo, podem dir por a les aranyes, por a la foscor, la por, el miedo. Caure, verb caure, verbo caer. Caure de cul, com faig a la neu, caure de cul, o podem dir caure de la moto, etc. Els tres nois van llançar-se damunt del lladre. Llença les escombraries quan surtis. Comprar això és llançar els diners. Hem de perdre la por a deixar els nens sols. El gos tremola de por pels petards. Veurem caure a la tarda aquí asseguts. Han caigut 6 ciclistes per culpa seva. Uau! Estic gaudint molt les últimes baixades. Estic lliscant com mai. Lliscar és l'acció de moure una superfície damunt d'una altra, com els esquís damunt la neu o, per exemple, una moneda damunt una taula. Si portés patins de gel en lloc d'uns esquís i estigués a una pista de gel, també podria dir que estic lliscant sobre gel. Lliscar és deslizar. El cambrer llisca les copes per la barra. Es passa el dia lliscant el dit per la tauleta. No confondre lliscar, el verb lliscar, amb el verb relliscar.
Relliscar és l'acció de perdre l'equilibri en passar per damunt d'una superfície llisa o mullada. Relliscar és resbalar. També es pot relliscar en sentit figurat, cometent una falta moral o una equivocació greu. Relliscar, podríem dir, és meter la pata. Amb aquestes sabates no hauria de relliscar. Li han relliscat els plats de les mans. Fins i tot els més savis rellisquen alguna vegada. Doncs fins aquí el vídeo d'avui! Ja ho sabeu, si us ha agradat, doneu-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!